que junta dos aspectes importants. Miquel Àngel Lledó ha guanyat el Premi de Poesia del perenne invocació a l'arbre com a signe d'identitat. I això de que una gran essència estigui plena de moltes... Han comparegut les primeres pluges i tot sembla més diàfan, més acord amb la naturalesa de les coses. Una sargantana negra, astuta. És un altre punt lingüístic diferent. El fruix mangívols a lletau, en grasses llargues enfoscades.